Em dic Helena i des de fa 4 anys gravo animals salvatges. Per fer-ho, em camuflo i els observo des de la distància. Així no em poden veure i puc conèixer els seus hàbits sense incomodar-los amb la meva presència. Sí, es podria dir que sóc una paparazzi de la fauna. Fins ara sempre havia anat sola a filmar. Però això va canviar quan vaig conèixer el David, un ambientòleg que viu a l'altra banda del Pirineu i que estudia diverses espècies. Al principi el David només volia sortir davant la càmera, però ben aviat va decidir que volia canviar de rol. Bona tarda, em dic David i sóc el càmera. Així comença una nova aventura. Ens acompanyes? Digue'm, Helena, per què ens hem llevat tan aviat? Doncs estem ja al mes d'octubre i és l'últim cap de setmana que el David i jo podem gaudir junts d'un espectacle de la natura. Però abans d'entrar en matèria, us parlarem del protagonista del nostre vídeo. Per començar, us donarem unes dades sobre la biologia de l'espècie, mais je vais le dire en français parce que c'est plus simple pour moi que de parler en catalan pour l'instant. On va partir de la base. Qu'est-ce qu'un cerf? Un cerf est un mammifère qui appartient à la famille des ongulés, ce qui le rapproche des sangliers et des isards. Mais plus précisément, il appartient à la famille des cervidés, ce qui le rapproche en Catalogne de 2 espèces que l'on peut voir également, le daim et le chevreuil. Qui dit famille proche, dit ressemblance. Et nous allons donc nous intéresser à comment différencier le daim et le chevreuil du cerf. Comme c'est le cervidé le plus grand de notre région, il est différenciable du chevreuil de par son poids et par sa taille. En ce qui concerne les différenciations par rapport au daim, il ne dispose pas d'une robe avec des poids, sauf à sa naissance. Bien que cet animal soit imposant, il n'en reste pas moins discret. I és que els cérvols durant el dia estan amagats al bosc perquè tenen hàbits crepusculars. Si fos fàcil l'observació de fauna no seria tan apassionant, però no et desanimis, perquè els animals no cal veure'ls per saber que estan allà, perquè ja ens deixen pistes, com per exemple les caques. Si veieu caques similars a les que us ensenyem, probablement siguin de cérvol, però és que les de cérvol es poden confondre amb les de senglar. Llavors, caques de cérvol durant l'estiu. Són de forma allargada, però si t'hi fixes, quan t'apropes, realment és un conglomerat de caques més petites i si ja agafes un pal i fas així i l'obres, veuràs que el seu interior és tou. En canvi, durant l'hivern és més freqüent trobar-nos un conjunt de caques petites i negres que per un costat tenen forma de punta i per l'altre forma còncava, però no sempre és així. Si a més al voltant trobeu petjades grans o arbres amb marques, senyal de que un mascle s'ha frotat així amb les banyes i ja si trobeu banyes, definitivament vol dir que esteu a una zona de cérvols. Les banyes, com podem veure en aquest exemplar de cabirol, són una extensió de l'os del crani. Durant el seu període de creixement estan recobertes d'una fina capa de pell anomenada borra, molt irrigada per vasos capil·lars que aporten els nutrients necessaris per la seva formació. Un cop la banya arriba a la seva mida definitiva, aquesta borra s'asseca i cau, deixant al descobert l'os ja dur i mort. Passats uns mesos de la reproducció, els mascles els cauen les banyes, i és llavors quan ells mateixos i altres animals del bosc s'aprofiten d'elles rossegant-les, ja que són una valuosa font de calci i fòsfor. Cal saber, però, que quan arriben a l'edat adulta, el nombre de puntes d'una banya no indica necessàriament la seva edat.
Més aviat ens dona informació del seu estat de salut, la qualitat de l'alimentació i les condicions del seu hàbitat. Tinguin la mida que tinguin, cada banya és única i espectacular. Un testimoni més del cicle de vida d'aquests animals impressionants. D'acord. Les banyes són molt boniques, però per què les volen? Per respondre a aquesta pregunta, començarem per fi a parlar de la brama, que és el nom que rep el període reproductiu del cérvol. Es dona sempre al mateix temps. Bueno, clar, al mateix temps en un mateix lloc. Si canviem de latitud, això es pot avançar, pot anar endavant o endarrere. I és aquest període en el qual hi ha l'aparellament. És molt curt en el temps, dura com 4 setmanetes, i d'aquestes 4 n'hi ha com 2 que són especialment fortes. Tenim que el cérvol brama, es diu que brama. Brama és el crit que fa, rep aquest nom, no? I aquí ens agrada molt posar-lo perquè molta gent no l'ha escoltat mai i aleshores aquí podem... Això és la brama del cérvol, amb un gamarús de fons, no sé si l'heu sentit. A l'estiu, nosaltres vam decidir que volíem ser testimonis de la brama en diferents indrets. Per això, cada cop que el David i jo hem coincidit amb algun cap de setmana lliure, l'hem aprofitat per acostar-nos a les regions on viu l'espècie. La nostra primera sortida va tenir lloc en una vall del Prepirineu. Allà vam poder observar diverses parelles i grups formats per femelles amb les seves cries. És la situació més habitual en aquesta època de l'any. Una cérvola pot anar sola amb una o 2 cries o bé formar part d'un grup més nombrós de femelles. Durant l'observació del grup més gran, el que teníem més lluny, un canvi sobtat de comportament va cridar la nostra atenció. Pocs segons després vam sentir el bram d'un mascle. L'adult s'aturava uns instants per bramar i cridar l'atenció de les femelles i després reprenia els seus intents d'aparellar-se. A uns 200 metres d'aquella escena hi havia un vereto, fàcilment identificable per les seves banyes encara curtes i sense puntes. En un moment com aquell no s'hi acostaria pas. La presència d'un mascle tan gros bramant és suficient per dissuadir qualsevol jove de provar sort. La setmana següent vam tornar a un paratge del Pirineu català on al juliol el David i jo havíem vist un grup força gran de femelles i mascles amb la càmera tèrmica. Només teníem un matí lliure per intentar veure'ls, però després d'esperar-los des de l'alba fins gairebé al migdia, no van aparèixer. Això no vol dir, però, que no gaudíssim de l'observació d'altres formes de vida i de les vistes increïbles de les nostres muntanyes. Avui ha estat l'últim dia que coincidíem abans que s'acabés la brama i hem volgut provar sort en un indret del Pirineu francès on fa unes setmanes havíem trobat caques de cérvol. Ens hem assegut i ens hem deixat sorprendre. Quan ja quedava poca estona perquè es fes fosc, tocant el crepuscle, ha aparegut un grup de cérvoles amb un mascle. Durant mitja hora hem pogut gaudir de l'espectacle. Els brams ressonaven al bosc i, d'alguna manera, també dins nostre. I just abans que la nit ho cobrís tot, hem sentit un bram a la nostra dreta. Era un altre mascle, més petit, que perseguia una femella.
No puc imaginar una millor manera d'acabar aquestes setmanes d'estudi al territori del cèrvol i d'observació. A més, han sigut els brams que he sentit més de prop i no puc descriure la sensació millor que el Salvador quan li van preguntar què li evoca aquest so. Com una identitat salvatge, no?, a la muntanya, no?, quan escoltes aquest so. Una persona va dir una cosa molt interessant, no?, que deia que tenir os, per exemple, el fet de tornar a tenir os, és un atractiu, encara que no ho veguis, perquè tu estàs caminant per un lloc que hi ha os, i el fet de saber-ho, no?, i dona aquest punt, no? Fins i tot hi ha una persona que va dir aquesta terra osseja. Aleshores, doncs, em passa una mica amb la brama, no? És aquesta cosa salvatge, no? És algo molt instintiu, molt primari, Jo recomano venir aquí on vulgueu a escoltar la brama.